La policia local, Guàrdia Civil i Protecció Civil van aplegar-se davant la residència Pere Badia de Torredembarra per felicitar el Miquel Massip, avi del centre que acaba de complir 100 anys. Ell mateix va agrair el detall des del balcó. Nascut a la Bisbal de Falset, ara fa un segle, resident a Pere Badia des de fa anys, és un dels darrers testimonis vius dels 30.000 integrants de la lleva republicana que va fer front a les tropes franquistes durant la Guerra Civil a Catalunya. Una sorpresa d'aniversari merescuda per a ell i també per a tot el personal sanitari de la residència torrenca que vetlla per la salut dels avis i àvies.